una ullada a la Terra, l'espai on vivim. Al seu interior hi ha vida. És delicada i molt, molt poderosa. I llum, foc, destrucció, la pau a tot l'univers ha de néixer. Hem de fer un món més just. Comença, vinga, Marc, vinga. Més dur. Vosaltres sabeu què són les 3 R's? Molt bé, doncs mireu, les 3 R's són reduir, reciclar i reutilitzar. Un moment, reciclar, reduir, reutilitzar, reciclar, reduir, reutilitzar. Ai, amb el peu? Doncs vinga, amb el peu a dintre, amb el peu a fora, amb el peu a dintre. Ui, rodar, ballem el boogie-woogie, mitja volta ja, i ara piquem de mas. Reutilitzaré l'aigua per regar les plantes. Ho prometo. Molt bé. Prometo apagar les llums de casa quan no em calgui tenir-les enceses. Ho prometo. Uau.